Hola, molt bona vesprada. Els saludem des de l'hotel RH Bairen, en espà de la platja de Gandia, si sí, en primera línia les temperatures encara acompanyen. I des d'ací anem a donar pas al contingut del programa d'avui, que ens porta fins a la plaça Prado. Durant aquest cap de setmana, avui s'ha inaugurat i hem estat allí a obrir les portes Fira Mercat Gandia, dedicat al sector del vi. Ens agrada prendre una copeta de vi en una bona taula i en bona companyia. I ahir, en Fira Mercat Gandia, durant divendres, dissabte i diumenge, tenim l'oportunitat de conèixer eh, bones marques de vi, bons cellers per a tindre eh, diferents opcions per a disfrutar-ho amb bona companyia. Si és que els apetís conèixer un poc més el món del vi, doncs bé, ens acompanyen a Fira Mercat Gandia. Doncs bé, ja estem així, en Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado, perquè ja obert les seues portes esta nova mostra en esta primera edició del 2022 dedicada a la Fira del Vi. I és que diferents bodegues estan així i, per exemple, eh, la protagonista indiscutible eh, són els vins de denominació d'origen d'Alacant. I és que ocupen bona part eh, d'aquest espai de Fira Mercat Gandia. Recorden, durant tot el cap de setmana, divendres, dissabte, tot el dia, diumenge pel matí, poden vindre així, perquè ja eh molta oferta, entre la qual triar, tastar diferents vins, també hi ha menjar per acompanyar una bona copa de de vi. Anem a fer un recorregut per aquesta denominació d'origen d'Alacant i tenim així el gerente de esa denominació d'origen d'Alicante, el Martín Eladio, Buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Pues bueno, que un placer no estar aquí en Fira Mercat Gandia con el vino como protagonista y una presencia importante de la Denominación de Origen de Alicante. Eh, ...que estamos hablando de calidad. Sí, sí, pues muchas gracias por, por invitarnos a participar... ...y por venir a esta histórica y preciosa ciudad... ...estamos sí, muy contentos de, de que nos haya invitado el Ayuntamiento... ...a contar un poco pues lo que somos... ...lo que es la denominación de origen de Alicante... ...su historia y su actualidad ¿no? ...que está reflejada en todos los vinos... ...que van a poder degustar los, los vecinos de, de Gandía... ...y que hemos puesto en, en este salón... De vinos. Estamos muy contentos además porque es la primera vez que volvemos a hacer una actividad después de la pandemia de cara al público. O sea, que pues tenéis aquí en candía. Es un hito, es un hito histórico. Así que lo, lo sumaremos en nuestro currículum. Bueno, eh, vamos eh, comentando, por ejemplo, hay varios expositores. Vamos a recorrerlos todos eh, porque ponte aquí un poco a mi lado que mi compañero vaya sacándonos. Estamos hablando de mucha variedad eh, con la denominación de origen de, de Alicante. ¿No, Eladio? Efectivamente. Somos una denominación de origen que es absolutamente mediterránea. Eh, ...en una región como la nuestra, Comunidad Valenciana, que es súper diversa agrícolamente a nivel de comarcas, a nivel de paisajes eh, y por lo tanto todo eso se va a transmitir en los vinos que, que reflejamos. La provincia de Alicante, la denominación de origen, abarca desde la zona norte, desde la Marina Alta, donde vamos a ver vinos de Moscatel o vinos de Giró hasta el sur casi con Murcia en donde nos vamos a ir a una zona mmm, casi desértica donde hay una super variedad una super de las variedades del mundo que es la Monastrel, que es una variedad pues que eh, se, se expresa en vinos tintos en vinos rosados en vinos dulces o incluso en el famoso Fondillón eh, que expresa mucho de lo que es la historia de Alicante su, su gran tradición vitivinícola y además la actualidad, ¿no? O sea, son vinos que están salen nuevas añadas, vinos que han realizado nuevas bodegas y además vinos que prensa internacional, por desgracia más incluso que los propios eh, eh, españoles es que se valora más fuera que dentro de casa. Efectivamente, pues prensa que Estados Unidos y demás está valorando con altísimas puntuaciones y hablando de una zona que siendo muy tradicional, una zona histórica, pues ha sabido adaptarse y está haciendo nuevos vinos con un perfil mucho más moderno, más fresco, y eso es lo que eh, van a poder ver, pues, a través de esta gran diversidad de vinos. Tenemos diversidad y, y que la tenemos aquí. La muestra es una pequeña muestra, pero eh, habéis intentado abarcar el máximo posible ese amplio abanico de, de variedad. Efectivamente, tenemos desde vinos blancos de la nueva añada 2021. Blancos jóvenes. Tenemos también vinos rosados, que son una delicia, una maravilla, especialmente, por ejemplo, para nuestra gastronomía, para los arroces, para la famosa de Gandía. Sí. El vino rosado es un magnífico acompañante. Tenemos tintos jóvenes y tenemos también tintos de más crianza, de reservas, de más envejecimiento, que permiten, pues eso, que puedan eh, ofrecerse con una gastronomía muy rica, muy variada, como la que tenemos en la en la comunidad valenciana. Bueno, eh, bodegas tenemos eh, para eh, llenar ¿no? ese amplio abanico de variedades de, de vinos, de denominación de origen de Alicante. Estamos hablando de una tierra... Eh aquello de las particularidades es una buena tierra con un buen clima tiene las condiciones necesarias para conseguir eh, estos tesoros ¿no? sí sí lo que tiene lo que tenemos es una, un territorio y un clima muy personal por ejemplo nosotros en la zona del vinalopó eh, se llama así por un río que prácticamente es inexistente, ¿no? Estamos muy acostumbrados a, pisar, a pensar en riberas del Ebro, lo que es Rioja, la famosa Rioja o riberas del Duero, es decir, viñedos al lado de ríos. Sin embargo, estamos hablando de una zona donde el río es un río seco, un río casi inexistente en tierras muy calcáreas y eso da una expresión muy particular a los vinos. La variedad que crece en esas condiciones eh, tan duras de suelos calcáreos y de gran sequía es la monastrel por eso eh, esa expresividad que tiene la monastrel es una de las grandes virtudes de esta denominación de origen que combina por otra parte con la frescura que ofrece la marina alta vinos sí muy mediterráneos, florales, vinos que hablan de, del mar, que, que, que están hablándonos una, de, una, de una moscatel en, en secano y en viñedos que son únicos en el mundo. Esta variedad en las, en las terrazas de la Marina Alta no se da más que en zonas de Alemania. Eh, y bueno, pues por todas esas razones y por este clima tan... tan tan bueno que tenemos, sí. tenemos toda esa eh, expresión ¿no? de lo que significa el terreno, de lo que somos nuestra tierra, de lo que es nuestras fiestas, incluso. La monasteria es una variedad que habla de potencia, habla de, de sonoridad, de color y todo eso lo reflejan nuestros vinos. Tenemos esa gran posibilidad de expresar nuestro territorio y cómo somos a través de nuestros vinos. Pues a ver si empezamos ya a valorar todavía más lo que tenemos en casa con esta denominación de origen de, de Alicante, por ejemplo, con esta variedad eh, que siempre hay eh, eh, un buen plato que acompañar con un buen vino y es una oportunidad, no animamos que pase la gente ese fin de semana porque esta es una oportunidad para quien no conozca o conozca un poco ...ampliar más ese conocimiento... ...sobre la denominación de origen de Alicante... ...que pase la gente ¿no? Exactamente, que venga... ...además estamos cerquísima de las comarcas productoras... ...es un placer también acercarse... ...en determinadas estaciones del año a conocer... ...el viñedo de la Valle del Pop... ...el viñedo del Vinalopó... ...en Villena hay unas bodegas también estupendas... ...y todos está cerca, todos somos vecinos... ...y la verdad que antes que nada... ...que conozcamos lo que tenemos aquí cerca... ...es fundamental, sobre todo porque además... ...vivimos un momento de cambio muy importante... ...y si la agricultura no la defendemos a través del consumo de nuestros productos locales, eh, la comunidad valenciana en conjunto va a cambiar de una manera eh, importante en los próximos años. Así que creo que merece conocer toda esa cultura y esos cultivos. pues a disfrutar de Fira Mercat Gandía y que vaya que vaya muy bien. Gracias por por estar aquí con nosotros. Gracias por vuestra amabilidad y estáis invitados. Perfecto, gracias a vosotros. Sigues nos gusta ja Yamis Denominación de Origen de Alacant es la protagonista, pero también compartís espai eh un espai que ja està inaugurat eh, quan estiguen veient este programa. Clar, volé parlar amb la regidora responsable en este cas de polítiques econòmiques, eh, comerç eh que també s'ha les portes en este desde Magazine de Lesabor, visita Ferrer Bueno vesprada. Buena esperada. Eh, és vins protagonistas en Fira Mercat. Mercat Gandia, eh, que té molt a dir este, este sector. Sí, efectivament, aquests esdeveniments cada volta eh, aglutinen a més gent, convoquen a més gent, eh, les persones cada volta tenen més interès per el vi, els cellers cada volta tenen més interès per apropar-se al consumidor i així en les fires eh, tenen l'èxit per això, perquè un, un dels punts eh, més importants és que se pot degustar. Digustar, els cellers tenen l'oportunitat de, de, mostrar tot el portfolio de, de vins, tot o part, i, i el, el client té l'oportunitat de degustar, amb un plus de comprar vi, també. Ah, N'hi ha degustació, sí. es poden comprar uns bonos, uns tíquets, eh, que a un preu és fantàstic i millorable, es poden aconseguir una sèrie de, de copes, de degustacions, sí. Ahí veiem els, els tíquets, només accedim a Fira Mercat Gandia i a més eh, agafar la copeta i això sí, pel tema de Covid, anar-se'n fora, que fora. un munt ha durat fantàstica fantàstic amb sombrai, per allò de la pluja, sí, sí, sí. Eh, que està tot ben pensat per a disfrutar de la copa eh, amb seguretat. Sí, efectivament. Podem degustar vins i podem comprar-ne, que és. també és una cosa molt important. Tenim així representat un celler d'ací de, de Gandia, a més del... De del... Sí, de la denominació d'origen en parat en, en l'àdio, eh, fantàstica. I ara anirem sí, a parlar no, amb no, Orion. Orion, Orion bueno, dia, sí. Convidem a la gent que passe no? Durant tot el cap de setmana, matí, vesprada, hasta les 9 i mitja, que i està dia. obert, dissabte, diumenge, pel matí... A no? I després el diumenge de matí, sí, sol, mm -hmm. sí, jo, sí, a més que han posat les carpetes per a la pluja, o sigui sea, que la gent no s'assuste en què pluja. <laughs> Ploga sí, sí. quatre gotes que així estarem. Estarà ben cuidats. Demanes. Ah, sí, per cert, ara anirem a Orion i després també, perquè si darrere tenim que heu pesat, eh, també em pegar una picaeta sí. mentre fem la copeta. De per, a, vi, no? per acompanyar el vi, clar, sí, això per. també és important. Eh? Sí, Molt sí. bé, Vicenta, moltíssimes vale, gràcies. A vosaltres. Bueno, anem nosaltres a completar un poc el que comentem. Recorden, així està la paraeta eh, per als tíquets. Eh, tenen me l'explicació. Eh, degustacions, són 5 euros. i tenen tres degustacions, agafen la seva copeta de vi i se'n van a l'exterior a disfrutar-ho. Ara veurem, perquè també la podrem acompanyar amb alguna picaeta, que també hi ha tres expositors, anem a conèixer-los, però abans, Orion, alta de les bodegues, eh, ací de la casa, que està present, eh, Vicent Manuel Esplada. Hola, què tal? Doncs pues, encantat. encantats, eh, parlem d'Orion, bodega d'ací de, la, de la casa. Sí, Orion és una empresa de distribució de vi que està ubicada ací en, en Gandia i el que fem eh, principalment és distribució en hosteleria, però a banda d'això tenim també una tenda Ah. en el, ahí en el passeig Germanies de Gandia. I Exacte. fem tenda també, fem venta també a... Eh, vosaltres ajudeu a que la gent descobrisca el món del, del vi, que és fantàstic, i estem veient, comentas un poc, Vicent, quina és la varietat que, que teniu així en el vostre expositor, eh, perquè la veritat és que bons vins estem parlant. Bé, no? bueno, tenim un, una forma de treballar el vi, i és busquem xicotet productor, vinyedo propi, elaboracions pròpies, perquè al final el nostre client ens demanda aquest estil de, de vins. No? Eh, estan molt bé tots els vins de, de, que puguen haver, que siguen de grans produccions i aquest tipus de coses, però no és es l'estil nostre. Entonces, bueno, si portem una, una xicoteta representació d'allò que portem, entre ells vins d'Alacant, també, pues, com he dit, de xicotet productor, bàsicament bueno, continuem disfrutant d'aquesta este, de esta magnífica exposició de, de botelles de, de vi. Eh, per exemple, eh, jo no sé, si jo tinc una fideuà de Gandia i vull un vinet blanquet, d'aquests que estem així, quin diries? Doncs pues mira, jo t'aconsello que eh, t'emportes perquè hem de dir-ho, així podem degustar i també comprar directament la botella. Eh, quina, quin vi blanc podria jo emportar-me per a, si vaig a menjar una fideuà? En principi, Cualquier Vi blanc estaria bé, si és de de la zona de la Càmo, altres podien oferir-tes blancs de Felipe Gutiérrez de la Vega, que són bàsicament fets a base de moscatell sec o un bon cava, per exemple, de un espumós estaria molt bé, de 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 la zona de del Penedès o la zona de de utiel també estaria bé, o per supòs, qualsevol Albariño seria genial. Eh, que vinga la gent així, no? Que es deixen aconsellar per, per vosaltres, que sou els professionals i, i, i disfrutar i apropar-nos al món del, del vi. Molt bé, molt bé, sí, sí. Quan, quan vulguin i que passen i que degusten i que proven els vins. Vicent, moltes gràcies. A vostè. A disfrutar de Fira Mercat Gandia. Gràcies, igualment. adeu Seguim sí, nosaltres, i sí, ara ja hem vist la demostració de, de, de vins que hi ha de diferents bodegues eh, en en Fira Mercat Gandia durant tot el dia de divendres, matí vesprada, dissabte també matí vesprada i el diumenge pel matí. Quina millor opció per al cap de setmana que vindre així en família, amb els amics, disfrutar de bons vins, però no només, perquè ja diuen que el que toca és, quan el fas una copeta de vi, tindre eh, una picaeta, un bon plat. I així tenim tres expositors que ens fan aquesta oferta per acompanyar aquesta copa de vi, per exemple, el secreto de Gerola. I així tenim a Laura. Laura, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, se'n vaig a posar-me per ací. eh, teniu ací preparat per acompanyar una bona copa de vi. Comenta'ns un poc el, el que oferiu. Bueno, pues la iniciativa de l'Ajuntament en lo de la Fira del Vi era que s'acompanyaren perquè les persones tingueren algo de, de picar i nosaltres, com som fabricants de, Olives, sí. que tenéis la empresa aceitunas Guerola, vale, pues es el producto nuestra estrella. Lo único que tenéis tienda y en la tienda pues siempre... Pues, tenim varietat de pinchos varietat, i clar. tal, i entonces és el que han portat a Fira perquè la gent... Una xef... mostra de tot sí, el que teniu sí. en tenda sí. que teniu així les olives, eh, fantàstic un sí, sí. eh, poquet de torrendos sí. eh, apes, i després ja, ahí veiem en la, en la nevera els eh, boquerons, eh, pincho doble boquerón, alcachofas sardina, brocheta eh, fantàstic, no? Sí, la veritat que sí, la varietat que tenim en tenda, que estem així en la plaça de del mercat sí. i, uh, entenda així en tenir pues, totes aquestes broxetes. Mm. Que vinga la gent a disfrutar de vi i de tot el que teniu ací, no? Comida la gent que vinga el cap de setmana. pues sí, la veritat que sí, que pa poder passar un bon fin de setmana i, i fer una bona picaeta, pues el millor puesto vindrà al mercat este fin de setmana. <laughs> Perfecte, Laura, moltes gràcies i a disfrutar de Fira Mercat. Gràcies a vosaltres. Gràcies. pues anem per així, ja hem vist les olivetes, els que tot de Guerola, eh, són uns verdaders professionals, saben molt bé el que tenen entre mans. Eh, tenim, tenim Formatgeria Lácteos Gandia, eh, que és l'oferta de d'esta casa per, a, ja saben per a acompanyar un bon vi, eh, un bon formatge. Eh, també tenim embotit, eh, que és fantàstic, que està ja tot preparat eh, per a, eh, acompanyar la copa de vi que puguen eh, pues, degustar Així, en fira, mercat, gandia, amb les diferents opcions. Un bon formatge. Ara veurem bueno, si podem trobar el seu responsable que està ultimant els detalls. Avancem i tenim Mercat Bar. Així està present també... Fantàstic. Veig quina paraeta més ben muntada que uno té ganes de tirar limos ja directament a les coques. Pere, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no podeu faltar, no?, en esta fira Mercat no, per a no. aportar eh, estes coques fantàstiques, picaetes, per a una bona una copa d'un bon vi. Uh -huh. I comenta's un poc quina és l'oferta que... Bé, nosaltres, com, com sabeu, fem cuina tradicional valenciana, sí. i esmorzars típics valencians i tot tipus de tapetes, en especial el tema de les coques, el coc tant d'oli com de d'axa. Per aquesta ocasió han triat una selecció, diguem, més, el més valenciana possible, no? Tenim la coca d'oli de gamba amb leda, tenim també la despencata a la flama, sempre elaborat de manera tradicional, i la tradicional, un poquet de tonyineta i, i ou. I res... esperem que... De les tres, de la de l'espencat, la tradicional, en la tomaqueta, la tonyinyeta, l'ou, la de gamba amb leda quina és la, la reina que més eh, la gent... Quina és la primera que s'acaba? Eh, el espencat, el espencat. El, nostre espencat eh, no és per tirar-nos flors, però és, al estar elaborat com Déu anar, ah. a la flama i, i el sabor eh, tradicional i ancestral, les espencats són les primeres que volen, sempre, sempre, sempre. sempre. Però estem parlant d'artesania pura i dura. Sí, per sí, sí, nosaltres apostem sempre per, per la cuina tradicional, per els sabors ancestrals, tal com ho van ensenyar els nostres majors. Fantàstic. I a disfrutar no? de, de Fira Mercat Gandia perquè el pla és immillorable, una copeta de vi, una coqueta d'ací sí, vostra, és fantàstic no? que la gent vinga. Fantàstic, és una opció que diguem el dia que ha eixit per alegrar un poquet el dia, per alegrar un poquet la, la vida i... i bé, esperem que la gent responga. Perfecte. pues, a disfrutar d'aquest cap de setmana, que vagi molt bé i que no tingueu mà suficients per a fer coques, que això és bona senyora. Moltes gràcies. Así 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 a disfrutar-ho. Seguim nosaltres. Eh, bé, bueno, veges, a veure si podem anar a Sista. Recorden, formatgeria, eh, coques, les olives, presents en Fira, Mercat, Gandia. Disfruten, passen este cap de setmana per este espai cobert de la plaça Prado, perquè els espera el, les, el vi, el sector del vi, en esta Fira Mercat Gandia, que és una nova mostra d'esta primera edició de Fira Mercat Gandia del 2022. Així és que disfruten i vinguen així. Nosaltres cada setmana vindrem per aportar-vos a les seues cases l'oferta que és es òmpliga aquest espai de Fira Mercat Gandia. Este cap de setmana, dedicada al vi.